Traçar una mirada global sobre com el cinema ha mirat la ciutat és complicat perquè no pots establir una visió generalista que t'englobi totes les diferents, diguem-ho així, submirades. Naturalment, totes aquestes mirades parcials a vegades semblen contradictòries les unes amb les altres, però de fet el que són és complementàries d'una visió comuna. Aquest és un curs que el que pretén és mostrar la imatge que Barcelona ha vist projectada a través del cinema. El Ojo de Cristal, una pel·lícula dels anys 50 segur, el Vicky Cristina Barcelona és inevitable, igual que el Todo sobre mi madre d'Almodóvar, amb unes mirades molt determinades. El Reportero també és una pel·lícula molt interessant que explica, per exemple, alguns detalls sobre com el cinema ha tractat la Rambla de Barcelona.